de totes les accions que féssim per intentar acordar-nos el partit. Jo crec que l'hem competit bé, hem donat 40 minuts de guerra i hi ha hagut fases que ens hem posat una mica la por al cos i una mica era l'objectiu. Jo crec que ens ha servit per acabar de preparar la pretemporada i a veure si intentem arribar el dia 21 a la màxima forma possible. Heu aguantat molt bé durant el primer temps? Sí, jo crec que el bo és que hem competit el partit. Jo crec que això és important contra un equip com el Barça. El que passa que marca la diferència que ells quan arriben defineixen molt bé, la qualitat de passe que tenen és molt alta i nosaltres hem tingut amb el 0-1, hem tingut l'1-1 i seguidament ha sigut l'1-1. Aquests petits detalls han d'estar molt fi per guanyar un equip com el Barça. Ara pot fer quart lloc. Sí, ara demà a seguir preparant la pretemporada contra un equip com el Manresa, el coneixent de la temporada anterior, i el plantejament una mica similar al d'avui, treballar coses de la temporada, coses que ens trobarem al llarg de l'any i a competir-ho el millor possible. És una bona forma d'iniciar la pretemporada amb la Copa Catalunya? Sí, és una bona forma perquè jugues contra un equip de categoria superior que et posa un grau d'exigència molt alt i això fa que la gent s'espavili, i jo crec que és bo. Perfecte, molta sort per demà, gràcies. Vinga, gràcies a vosaltres. Sí, la veritat és que l'objectiu era plantar-los cara i fer el màxim de les nostres possibilitats. Jo crec que hem donat la cara, ho hem fet i els resultats hem estat allí en tot moment, la veritat. No se'ns han escapat, hem tingut el partit allí, però al final la categoria s'ha imposat i físicament ells potser estan una mica més rodats que nosaltres, però hem intentat plantar cara i crec que l'objectiu és per estar contents.